Va caminando, caminando, voy muy triste caminando, caminando, voy muy triste caminando, caminando. Clar, comencem que el meu pare era invàlid de guerra, que tenia que pujar 4 fills. Tenia que treballar a 3 llocs. El meu pare no guanya suficient per poder estar tots els fills a casa, no? Llavors, en aquell moment, sent un criu... Anem a veure si els portem a un col·legi, i aquest col·legi sí que ens va marcar moltíssim. És un col·legi que es deia la Prote, que era la protecció de menors. Clar, allà també era protecció de menors, allà n'hi havia de tot. Era un col·legi que molts crios van sortir delinqüents, odiant a la societat, no? Allò va ser... era com una mena de presó de crios. Cuando estuvieron en ese colegio me contaba 1000 cosas que les hacían y estaban muy incómodos, estaban... que bueno, fue una situación... No dèiem com estàvem, perquè teníem por igual de parlar, no? Teníem una miqueta de por de parlar. Recordo el ranxo que ens feien, que posaven cigrons, que li deien garibolos, un munt de cucs, perquè no... que corrien per allà per la sopa. Recordo una vegada que vaig estar molt malalt allà, que es veu que vaig agafar algo intestinal bastant fort i me recordo d'estar amb una febrada increïble i a la mateixa febre que tenia tindre que estava estirat a terra buscant, diguéssim, la frescor per la febre que tenia. Disfrutaven pagant en els crios, fim, enderpollats. Tindre cucs a les dutxes, no?, per exemple. Déu hagués volgut que jo no hagués vist mai a cap professor d'aquells, sent gran, que no l'hagués reconegut perquè no sé què hagués fet. Menjar pells de taronja, la taronja, perquè es passava molt malament. La pasta de dents, jo me la menjava, la pasta de dents, com si fos una llaminadura, la pasta de dents. És una mica dur, no?, però n'hi havia una persona que inclús semblava que disfrutava quan veia que estava menjant, per exemple, una taronja la pelava i estaves allà com un criu, com un gosset, allà esperant que caigués la pell de taronja per menjar-te-la. Una senyoreta que n'hi havia tan cruel, com es pot menjar davant d'uns crios amb aquelles caretes, trencava el formatge davant d'un altre, menjant el formatge i el criu així mirant que menjava formatge i jo mirava així, i ella menjava formatge així, era que aquesta dona, si hi ha un infern segur que li farà passar gana. I recordo l'olor dels xinxes quan corria per la cara i feia així, la sang, aquella olor la recordo. Lo dels xinxes és algo... Cada any mataven els xinxes, es cremaven, eren lliteres de ferro, amb una pudor que feia, amb una pudor tremenda. I després ja ho netejaven, caien els xinxes a terra, ho netejaven així, i després, clar, tot arreglat un cop i a dormir, algo tremendo. És que són records que me venen a... pip, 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 pip. Buah, pues jo vaig arribar a plorar, el que no pot ni figurar. Plorava molt, veia la meva germà petiteta allà, i jo no podia fer gaire cosa per ell. Si no, sí, li donava por, clar, i qualsevol tindria collons de fotre's al meu germà, se la jugava. Clar, a tu t'agradaria tindre els teus pares al costat perquè t'ajudessin, no?, perquè n'hi havia moments terribles, no? El capellà deia que no ho sabia. Potser sí que no ho sabia, però era increïble com es podia maltractar amb uns crios que ens faltava, sobretot, la companyia dels pares i tal, que estàvem sols. Era una presó, era... perquè un pare sabia que no estàvem bé, però no fins a aquest punt. Déu son guard que ho expliqués i se n'enteressin que ho teníem clar. Ho teníem clar. Després de passar allò, jo no crec que moltes persones sortissin bé, amb molt d'odi, van pujar odiant. Jo no surto amb un odi de dir odio la societat o surto amb una agressivitat per dir a la mínima que n'hi hagi m'agafaré i m'abarallaré. No, això no sé per què. O potser perquè a l'estat de 3 anys tancat allà i ser tan jove
igual em van domesticar, per dir d'alguna forma. El propi sistema que n'hi ha dins d'aquell col·legi pues, et fan agafar, diguéssim, o sigui, et fan sumís. Clar, això no vol dir que, aviam que siguis que tu surts d'allà i ets una persona agressiva, no. Ara, sí que tenia un caràcter, en un moment donat, que podia ser molt explosiu, això sí. Jo quan vaig sortir de la Prote, jo tenia que haver anat després a un col·legi especial, perquè jo ja no estava, intel·lectualment no era un nen de 9 anys, jo necessitava un col·legi especial, un col·legi de psicòlegs, psiquiatres, perquè a mi em fessin tornar a ser un criu d'intel·ligència normal. Jo avui encara, lògicament, jo ho reconec que jo no estic intel·lectualment, per exemple, intel·lectualment està millor el meu germà que jo. Dir, bueno, poso aquí una cortina i queda tot borrat. No, és impossible. Però també sí que entens el per què ha passat això, no? Ha sigut una situació terrorífica en aquell moment i no n'hi havia una altra forma de ser, o això, o donaven amb adopció. Tinc poca memòria, quan em foto nerviós perdo la memòria constantment. Tinc molts moviments alarmants a les cames, estic sempre estic bellugant-me. Ho he entès ara, quan he sigut més gran, no? Perquè he fet un anàlisi de la meva vida, un anàlisi, diguéssim, del perquè de les coses, i jo vaig dir, bueno, s'ha acabat, o sigui, allò va quedar i fora. Sí que torno a repetir que de vegades en quan me'n recordo, no? Però no culpo els meus pares d'això. O sigui, culpo el sistema que en aquell moment va haver perquè venien d'una postguerra i llavors que ja sap el que passa a les guerres. Segons quines coses a mi m'alteren d'una manera que llavors ja perdo... M'entens? És un problema. I efectivament, la música va ser la que a mi em va donar la força moral de ser una personalitat marcada per la puta Prote.